Pilota, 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 ets un pilota, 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 bota i bota, no fiques la pota, fa molta rabiota, pilota, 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 bota i bota. Quin porquet es lleva primer? El pilota que bota i bota. Quin porquet es renta primer? El pilota que bota i bota. Quin porquet és sempre primer? El pilota que fa molta rabiota. Un porquet assenyat que no arriba mai tard. Un porquet eixerit que va net i polit. Que em somriu a tothom, que eres d'encantador. Quines notes que treu, és perfecte, ja ho veus. Ja n'hi ha prou d'aquest color. Jo no sóc un gandul que no mou mai el cul, ni estic sempre jugant com si fos un infant. Sóc el porc assenyat, el més espavilat. I sisplau m'adoneu que ja és hora, per Déu! Vaja, vaja! Què tenim aquí? Què és? Què és? Aquí no ho veig! Diria que són els apunts d'un empollet.